casa sense gent, misèria fora els murs, murs. Al paradís de l'egoisme construïm un nou paradigma. Derrueixen edificis, ensorren il·lusions, creuers, hotels, casinos, franquícies i mansions, depredadors, mercenaris i voltors, la selva de ciment i el cementiri dels valors. Vendre un tret bàsic sense remordiment. Tot un doble moviment comença amunt. Et fan fora de casa i ho aturem si som 100. Crear un teixit de barri i al carrer ja som 1000. Decanta la balança i tothom ho comprèn i s'estén amb el vent. Perquè comença amunt. Et fan fora de casa i ho aturem si som 100. Crear un teixit de barri i al carrer ja som 1000. Decanta la balança i tothom ho comprèn i s'estén amb el vent. Perquè comença tot. Gest en cada passa, s'encén la plaça, la dignitat pren el carrer i no descansa. Som justícia popular, som set de venjança, som l'herència del veïnat que buscava esperança. Tot ben, ja fas tard, es perd la humanitat, no és molt demanar, voler viure amb dignitat. Colze a colze, som l'ull de la tempesta, però hi ha la font de la vida sobre les restes dels voltors. Prendre un tret bàsic sense remordiment. Tot un poble en moviment comença amunt. Et fan fora de casa i ho aturem si som 100. Creant teixit de barri i al carrer ja som 1000. Decanta la balança i tothom ho comprèn i s'estén amb el vent. Perquè comença amunt. Et fan fora de casa i ho aturem si som 100.